Antoni, hem entrat en aquesta fantàstica biblioteca i ens ha seduït aquesta olor de llibre. Una olor que és perceptible segurament en arxius com els que has visitat, no? Jo he visitat molts arxius i moltes biblioteques, efectivament, i són lades de cultura o recerts sempre amables on es pot llegir, per suposat, però també es pot mirar i també es pot escoltar, a vegades escoltar el silenci. Una biblioteca permet escoltar el silenci i, bueno, tota una gamma sensorial, una biblioteca que sempre s'hi està bé, no? Jo, bueno, puc dir que recordo biblioteques meravelloses que han passat per la meva vida. Bueno, la biblioteca de Montserrat, per exemple, és un lloc on jo m'hi he passat moltes hores i és un lloc espectacular. Però la Biblioteca de Catalunya és una meravella, també. En aquest espai, Antoni, d'entrevistes commemorem el 20è aniversari de la fundació de l'agència Flama. Recordes on era vostè? Recorda on era vostè i què feia fa 20 anys? Sí, me'n recordo perfectament perquè fa 20 anys va ser una època d'un pas important meu per la política. Jo havia fet política clandestina en la lluita antifranquista, però vaig fer política institucional, sortosament, fa 20 anys al costat del president Maragall. Jo era director d'anàlisi i estratègia del Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya. 2004-2006, no? Aquest període, més o menys. Sí, aquest 7. Fent tot el període del president Maragall i després vaig seguir a l'Institut Ramon Llull, o sigui, vaig seguir fent política institucional encara fins al 2008. I aquesta època va ser especial perquè jo seguia molt de prop les converses que s'estaven tenint entre el govern espanyol i ETA de cara a la que va ser la primera treva, que ja n'hi havia cap a la definitiva, i en aquell moment el president Maragall estava molt interessat en conèixer de primera mà com anaven les negociacions, i em va dir a mi, pel meu vessant de, diguem-ne, coneixedor del problema basc, per la meva corresponsabilitat de 20 anys a La Vanguardia i els meus 10 llibres sobre el conflicte basc, em va dir que li presentés persones, fonts de primera mà que poguessin estar al tanto de com anaven les converses de pau amb ETA. I vaig dir que una font importantíssima, perquè tenia tot el ventall al seu abast, era mossèn Joseba Segura, avui bisbe de Bilbao, en aquell moment capellà adscrit al bisbat, que era una de les persones que coneixia bé el tema perquè treballava en la mediació, era un mediador juntament amb el bisbe Juan María Uriarte, i va venir el mossèn Joseba en aquell moment, avui Monsenyor Joseba Segura, va venir a Barcelona i li vaig presentar al president Maragall i vam estar doncs, un dia junts, excepte en moments que jo per discreció els vaig deixar sols a tots dos. Més enllà d'aquest olfacte periodístic, no? que l'ha fet portar en ambients polítics i religiosos, com acaba de comentar, se suma un altre sentit, que és el de la oïda. Vostè, que ha trepitjat durant 25 anys a l'església parroquial de Sant Pere Apòstol de Torredembarra com a organista, acompanyant la veu del seu pare, i que de petitet ja corria pels seus passadissos amb l'actual rector Joaquim Gras, creu que el missatge l'ha acabat també conformant en el seu ADN, com aquella cançoneta de Raimon que no es pot treure al cap? Bueno, sí, esclar, jo vaig néixer en una família catòlica, a mi em van batejar a la catedral de Barcelona, el meu pare era director del cor parroquial de Santa Eulàlia de Vilapicina, entre Sant Andreu i Nou Barris de Barcelona, i el meu pare era un tenor litúrgic. Els meus pares eren músics tots dos, i el meu pare, a més, era un tenor litúrgic molt potent, i clar, jo he escoltat música en general i música religiosa en particular des de ben petit, i evidentment que la música és una part fonamental de la meva vida, perquè no debades, doncs jo vaig estudiar piano, toco el piano encara cada dia, vaig ser organista litúrgic de la parròquia de Torredembarra,
i bueno, segueixo tocant i escoltant música. Parlant del seu pare, no? El seu motet preferit a les misses era la pregària de la Verge del Remei. Encara la toca, el piano de casa seva? La toco al piano de casa meva, sí, me la sé de memòria, ja no l'he tocat tantes vegades que no necessito la partitura. No només és una de les dels meus motets, en versió laica, cançons més boniques des d'un punt de vista musical de tot el repertori de la cançó popular. La pròpia Marina Rossell, que n'ha fet una versió molt, molt bonica, em diu que és una de les cançons més boniques que ha cantat, no? I un dia a casa li vaig fins i tot acompanyar al piano. Jo només ho havia acompanyat el meu pare, la pregària de la Verge del Remei, o l'havia tocat sol. Però, clar, passar del meu pare, que ja no lleva, a tornar-lo a tocar acompanyant una veu i que fos la de la meva amiga Marina Rossell, també va tenir un punt emotiu. És un gran motet. És un gran motet. Bueno, té la seva anècdota perquè és un motet molt lligat a la Plana d'Urgell. La Verge del Remei parla de la cançó, el text parla de que la Mare de Déu expandeixi la seva virtut sobre la Plana d'Urgell. I com que el meu pare la cantava fora de la Plana d'Urgell, sobretot a Barcelona i a Torredembarra, va canviar perquè rima igualment Plana d'Urgell sobre la Plana d'Urgell i va dir sobre aquest poble fidel. I així s'universalitzava fins que un dia a Torredembarra va venir una senyora d'ella a dir: escolti, vostè diu el poble fidel i això és la Plana d'Urgell. I el meu pare, a partir d'aquell moment, va tornar a dir la Plana d'Urgell. Torredembarra, precisament, va ser on vostè va conèixer Montserrat Torrent, una gran organista, precisament, no? Bé, jo formava part de la Junta per a la reconstrucció de l'orgue barroc de Torredembarra de l'any 1705, una joia del patrimoni organístic català, i mentre s'estava reconstruint doncs anàvem programant el que seria el concert inaugural. I com a membre d'aquella Junta, jo molt jove, amb diversos membres de la Junta vam anar a veure a la gran Montserrat Torrent perquè fos protagonista del concert inaugural. I també li vam demanar al mestre Montsalvatge, amic meu, crític de La Vanguardia, durant molts anys, company meu de redacció, li vam demanar una obra per trompeta i orgue que va estrenar la Montserrat Torrent el primer concert que es va fer de l'orgue de Torredembarra. Sigui dit que jo va ser la inauguració oficial, però que jo ja tocava l'orgue abans que fos inaugurat a les misses. Més tard parlarem també d'aquest àmbit, aquesta vessant musical, no?, que l'ha caracteritzat. Però vostè ha entrevistat a personatges tan il·lustres com l'abat Cassià Just o l'arquebisbe Josep Ponigol, i fa poc, en la presentació a Barcelona de la Pastoral dels Pobres, de Genoveva i Adrià, a la Salle de la Barceloneta, no perdia tampoc l'ocasió d'abraçar un amic seu, que és l'arquebisbe de Tarragona, Joan Planelles. Com ha cultivat aquestes relacions un home com vostè? Per un periodista les fonts d'informació són una mena de capital, una llibreta de la caixa del periodisme. Jo he procurat sempre tenir bones relacions amb les grans fonts d'informació i aquesta relació professional, en alguns casos, ha esdevingut, al cap dels anys, ha esdevingut amistat. Per cert, el pare Cassià Just, Dom Cassià Just, d'abat de Montserrat, amb uns anys complicats, també era músic, era organista. Jo, l'última imatge que tinc del Cassià Just era un moment que jo passava un cert temps a Montserrat per fer el meu llibre Montserrat, els misteris de la muntanya sagrada. L'última imatge que tinc, que és molt bonica, de Dom Cassià Just, és Dom Cassià Just en els últims moments de la seva vida tocant l'orgue de la Basílica. I això m'hauria de portar a agafar el fil de la seva pregunta, que amb tot això m'ha anat a la música i ho he perdut. Parlàvem dels personatges que han passat per les seves entrevistes. Bueno, en aquest cas
parlàvem de bisbes, concretament, bueno, he conegut el tema basc, l'Església ha sigut molt important per la pacificació. Llavors jo vaig tractar bastant el bisbe Setién, que va tenir els seus conflictes amb l'estat espanyol. Vaig tractar molt, vaig ser molt amic fins a l'últim moment amb el bisbe Juan María Uriarte, bisbe emèrit de Donosti, de Sant Sebastián, que va ser persona clau en la mediació de les converses del govern espanyol amb ETA. Monsenyor Uriarte em va casar a la Basílica de Begoña i després vaig tenir la relació molt fluida amb la persona que en aquell moment ajudava, que era en José Basegura, actual bisbe, com hem dit. Un home com vostè, no? Amb aquests orígens gitanos i jueus, no? Que sempre l'han caracteritzat i que n'ha fet gala, ha pogut conèixer la història política d'aquestes últimes dècades a Espanya des de dins, per explicar-les, jo diria fins i tot amb una transparència que s'ha fet sentir gairebé des de dins, no? I això em remeto precisament a la idea que transmetia Manuel Cuyàs, un bon amic seu, si no tinc mal entès, que l'any 2013 precisament parlava que en un dels seus articles que els vaticanòlegs eren un fracàs per no encertar en cap de les seves travesses el nom del papa Francesc, l'actual pontífex, i ell, per descomptat, ho deia sense embuts, amb aquesta transparència que vostè també l'ha caracteritzat. Creu que vostè, per tant, ha dit i ha escrit les paraules que calia amb la major transparència possible en cada moment? Jo el que he intentat en el meu periodisme és tenir el màxim nombre de fonts possibles, per això ho anomeno musicalment teoria de la polifonia de fonts, moltes veus. La realitat és complexa i si només n'agafes una part les viatges. Llavors jo he procurat tenir el màxim nombre de fonts possibles i donar-li veu amb la màxima fiabilitat possible. És a dir, que el que m'ha dit una font jo ho he posat tal qual i l'he respectat. I en aquest sentit jo he anat a tots els extrems del ventall. Jo he fet molta informació com hem parlat, del País Basc, i jo doncs del País Basc he parlat amb dirigents d'ETA i també he parlat amb dirigents del Mando Único Antiterrorista i he parlat amb víctimes, amb polítics de l'esquerra abertzale fins al Partit Popular, passant pel PSOE. En fi, he procurat que en el meu periodisme la realitat hi fos representada com si fos un parlament, al màxim nombre possible de visions. Creu, per tant, que la transmissió d'un millor missatge evangelitzador hauria estalviat a l'Església Catòlica trobar-se en situacions de major feligresia i fins i tot de majors vocacions sacerdotals aquests últims anys? Jo crec que com que jo he estudiat el tema de la religió no des de l'àmbit teològic, sinó des de l'àmbit de la teoria de la comunicació, que és la meva disciplina acadèmica. Els portaveus de Déu? Els portaveus de Déu, concretament, el llibre Els portaveus de Déu, doncs em sembla que per tot el que he estudiat, insisteixo, no des de l'àmbit teològic, sinó des de l'àmbit del comunicòleg, que en un món tan interconnectat i en el qual la comunicació és tan importantíssima, l'Església ha de fer un esforç de situar-se comunicacionalment en el món actual. És a dir, en aquest sentit jo penso que la perspectiva de comunicació de l'Església està bastant desfasada en respecte de lo que és la comunicació en el món actual. I crec que l'Església, per difondre el millor possible el missatge evangèlic, ho havia d'adaptar, no el missatge evangèlic, que no caduca i que és el mateix, però sí la difusió del missatge acadèmic en els mitjans actuals. En aquest sentit, vosaltres esteu fent una feina exemplar justament de modernitzar els sistemes i les formes de comunicació per transmetre el millor possible amb generacions que pràcticament ja no llegeixen en paper, no? Que llegeixen en pantalles. No? Llavors aquest esforç s'ha d'anar fent i enhorabona a vosaltres que per la part que us toca ho esteu fent molt bé. Gràcies. Vostè que ha estat un home que ha trepitjat arxius policíacs i fins i tot ha estat el primer en algunes ocasions de poder tocar un material
que havia estat únicament tocat per aquelles forces de l'ordre que l'havien dipositat. Li agradaria... Forces de l'ordre és un favor que els hi fa, perquè les forces del desordre de la dictadura franquista. Sí. Li agradaria trepitjar l'arxiu secret del Vaticà, per exemple? Sí, esclar que m'agradaria. A veure, jo quan vaig... Sí, efectivament, la primera persona que va accedir als arxius de la policia franquista, doncs vaig tenir una sensació de vertigen i a la vegada de plenitud, i m'hi vaig passar un any en aquells arxius. I producte d'aquelles recerques han sortit diversos llibres meus sobre l'estudi de la lluita antifranquista i de la repressió. I, esclar, si jo pogués accedir a l'arxiu del Vaticà, doncs estaria contentíssim i segur que trobaria materials pels temes que actualment encara estic investigant i fent recerca de cara almenys a un possible llibre nou. No avancem gaire. No avançarem res. Però sí que alguna pista pot ser que la línia de Sant Agustí és molt present, no? Sant Agustí no s'acaba mai. Sant Agustí no s'acaba mai, és molt interessant perquè diguem que va tenir molta vida abans de ser capellà i bisbe. Va tenir tanta vida que podríem dir, sense ofendre a ningú, que va ser una mica un bandarra abans de la seva santificació. Però és un intel·lectual potentíssim. L'obra de Sant Agustí, publicada per la Biblioteca d'Autors Cristians, l'obra completa que jo he llegit, no tota, però força, doncs ara estic estudiant, curiosament, un tema de comunicació actual i m'ha il·luminat molt el llibre que té Sant Agustí dedicat a l'Evangeli de Joan, que diguem que és l'Evangeli en el qual d'alguna manera jo sóc una mica expert perquè he estudiat i he llegit en grec. Sí. I traduït. Molta part, no tot, però els capítols i versicles que m'interessaven i m'he fet la meva traducció, sí. Molt bé. En arge, en o logos. In principio erat verbum, o al principi era la paraula, cosa que jo discuteixo. La traducció de que al principi era la paraula, però aquest no és el tema de la conversa. No li diré en llatí perquè segurament els espectadors no sabran desxifrar el significat de la frase, però hi ha una altra de Sant Agustí en què s'indica que els cossos ressuscitats no seran més que música. Precisament torno a l'àmbit musical, i aquesta va ser una frase que vostè va fer aparèixer en les esqueles dels seus pares. Sant Agustí també va ser un musicòleg important. Ell té un tractat sobre musicologia. Imagini's, al segle IV-V, és un dels primers musicòlegs de la nostra cultura. Llavors, ell és l'autor d'una frase més coneguda que aquesta que vostè ha dit, que és qui canta resa dues vegades. I els cossos ressuscitats no seran més que música. Si analitzem la paraula, veiem que té una profunditat metafísica importantíssima. Jo la lligo amb la fórmula moderna d'Einstein. La fórmula d'Einstein és que la matèria i l'energia es poden intercanviar a partir de la E igual a mc2, i l'energia és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat. La llum és un dels elements teològics més importants de Sant Agustí com a metàfora de Déu. La llum és energia, la música és energia. Aleshores, quan Sant Agustí diu els cossos ressuscitats no seran més que música, en definitiva està dient que la matèria s'està convertint en energia, i amb la millor forma d'energia possible, que és la música. Molt interessant. Precisament, una de les influències vostres també és la del seu avi, l'Antoni Martínez, ebenista de professió i íntim amic de mossèn Cinto Verdaguer. Sí, perquè van treballar junts pels Güell, diguem, i pels marquesos de Comilles. El meu besavi, Antoni Martínez Puig, que ell, com a bon català, afirmava Antoni M. Puig, per ressaltar el Puig. Bé, el meu avi era ebenista i feia les ebenisteries de moltes obres d'en Gaudí. Llavors, tant en Gaudí com el meu besavi treballaven pels
pels comtes de Güell i pels marquesos de Comillas, pels quals també treballava mossèn Cinto. Llavors van tenir una relació tan pròxima que la meva tia àvia, una de les meves ties àvies, que eren àvies germanes, filla de l'Antoni Martínez Puig, es deia Cinta perquè la va batejar mossèn Cinto i el meu besavi li va dir a mossèn Cinto, posa-li el nom que vulguis, i mossèn Cinto li va posar el seu nom. O sigui, la meva àvia Cinta Martínez Oliver es diu Cinta perquè mossèn Cinto li va posar el seu nom en el bateig. Va molt bé que em digui això, perquè el dia de Sant Jacint és un dia important per vostè, doblement parlant, aniversari i aniversari de noces. Sí, ja per no... Com que el món no està per celebrar grans coses, em vaig casar el dia del meu aniversari i així es concentrava celebracions amb molt potencial en un dia, però així no... Sí, em vaig casar el dia del meu aniversari, em vaig casar a la Basílica de Begoña, que era una manera de culminar la meva trajectòria al País Basc. Jo ja tenia un honor immerescut, honor civil que m'havia atorgat el Bendacavi Barretxe, quan vaig deixar la meva corresponsalia política de La Vanguardia al País Basc, em va anomenar ciutadà basc honorífic, un paper molt bonic, en fi, una cerimònia civil, però em faltava la cerimònia religiosa, de manera que em vaig casar a la Basílica de Begoña i em van casar el bisbe Ubiarte i el meu amic Gaspar Martínez, també, que va ser degà de la Facultat de Teologia de Vitòria i responsable en aquests moments de patrimoni del bisbat de Bilbao. I parlant de basíliques, parlant també d'orgues, vostè ha tocat l'orgue d'algun temple basc, no? Com per exemple, vostè m'ho dirà. Jo d'entrada he tocat l'orgue de la Basílica de Begoña perquè quan ens vam casar va tocar l'organista titular de Begoña, que per cert va tocar una cançó d'en Raimon, va tocar Bebes Events, que jo crec que és una altra cançó magnífica del repertori català, amb lletra d'Ausiàs Marc, i en Raimon va ser el meu padrí de bodes, per tant sonava, no havia sentit mai en Raimon una cançó seva tocada per un orgue litúrgic. Va ser també emotiu per ell, quan va sonar allò, en fi, va ser un moment bonic. Jo he tocat aquell orgue, no en la meva boda perquè no podia tenir el don de la ubiquitat, però he tocat l'orgue de Bilbao, l'orgue de l'església de Sant Vicente Màrtir, on el meu amic Gaspar Martínez hi deia missa i he acompanyat alguna missa. He tocat l'orgue de la catedral de Zagreb a partir d'un... Jo sempre que vaig a algun viatge internacional, vaig a la catedral, a part d'anar a missa, pregunto per l'organista i demano si em deixen tocar l'orgue, perquè provar un orgue és una sensació meravellosa, estàs dintre de la música físicament. He tocat l'orgue de la catedral de Zagreb, he tocat la pregària de la Verge del Remei, concretament. He tocat l'orgue de la Basílica de Sant Tomàs de Leipzig, on era organista Johann Sebastian Bach, i evidentment allà vaig tocar la tocata i fuga de Bach, en aquell orgue que no era el seu perquè l'han restaurat, però sí que l'acústica podia semblar-se en aquell. He tocat l'orgue restaurat de la catedral de Barcelona. Palau de la Música. L'orgue del Palau... Sí, l'orgue del Palau de la Música. Montserrat. És Montserrat, sí, Poblet. I Santo Domingo de Sivos, que aquí va ser una cosa interessant. Jo he fet algunes estades a monestirs perquè una temporadeta és una setmana, 10 dies de retir espiritual i de fer vida el més aproximada possible amb els monjos, tret d'alguns àpats, perquè menjar, a mi m'agrada molt la gastronomia, la veritat, menjar molts dies, el que mengen els monjos i les monges, doncs home, sí i no. Però a Santo Domingo de Sivos vaig fer una estada i allà hi va estar molt, quan era molt jove, Rafael Alberti. Rafael Alberti era ateu. Llavors jo hi vaig tenir un tracte primer de militància
comunista, quan jo militava al SUC i ell al Partit Comunista d'Espanya, i després com a font professional i ja no tant com a amics, però sí que teníem una relació de que se'm posava el telèfon i em rebia a casa seva. I un dia em va dir que ell, bueno, no era creient, però clar, no era creient, però quan començava a parlar deia, vostè no és creient, i anava parlant de la Mare de Déu de Sivos, que va fer un poema a la Mare de Déu de Sivos, el triduo per la Mare de Déu de Sivos, que bueno, i això, i llavors em va explicar exactament aquest poema que va fer, que li van donar una indulgència plenària amb un ateu, perquè els monjos ho van considerar com una oració preciosa. I un monjo de Sivos, el pare Bernardo Recabedo García Pintado, en aquell moment organista de Sivos, em va dir que ell havia posat música en el poema del Rafael Alberti. Tant és així que jo, un dels moments que tocava l'orgue de Sivos, va venir el pare García Pintado amb la partitura. Bueno, els que saben música saben que nosaltres diem llegir a vista, o sigui que et posin una partitura davant sense haver-la assajada, doncs clar, tu la pots llegir perquè saps música, però bueno, vas sense haver-ho provat ni res, i em va dir, va, toca esto que jo voy a cantar, i sí, i va ser també molt, molt bonic que el propi autor de la música, amb un poema de l'Alberti que jo havia conegut i tenia relació, doncs jo poder acompanyar aquest poema de l'Alberti musicat pel padre García Pintado. Antoni, ja per acabar, vostè que està de la trinxera informativa de molts fronts, des de la música celestial que li confereix, per exemple, el fet de tocar tants anys l'orgue, al front també de les trinxeres de la mort, de la repressió, els fronts, com ha dit vostè, vinculats al món monàstic, creu en la vida eterna? Jo crec en la continuïtat de la vida, és a dir, l'eternitat a partir del principi que nosaltres podem entendre. És a dir, hi ha dues eternitats metafísiques. Hi ha l'eternitat de Déu, que no té principi ni final, que aquesta costa molt d'entendre. Bueno, l'altra també costa d'entendre, perquè sense la fe no la pots assolir, però bueno, hi ha una eternitat metahumana o metafísica, que és l'eternitat de Déu, que no té principi ni final. I la nostra eventual eternitat és més intel·ligible perquè té principi, és a dir, té principi i no s'acaba. Llavors, jo crec que crec que els cossos, les societats no saben més que música, i des d'un punt de vista físic, doncs jo crec que, com va dir Einstein, la matèria es pot transformar en energia. Per tant, jo crec que si les ciències físiques, tangibles, la matemàtica, la química quàntica, en un moment determinat es van utilitzar per destruir intel·lectualment l'existència de Déu, jo crec que a futur les ciències ens aniran acompanyant en la fe. És a dir, Einstein és un físic, i a partir d'Einstein es pot comprendre la pervivència espiritual. Ho diu un home com vostè, que té certes nocions mèdiques, tot i que no les ha exercit a posteriori, i que ha trepitjat també el món de la poesia, coneixent en persona un gran fenomen literari com va ser Salvador Espriu. Bueno, Salvador Espriu em va distingir amb la seva amistat, d'alguna manera. És un privilegi que vaig tenir sent jo molt jove, i vaig tenir moltes converses amb ell, de les poques persones que el visitava, i ell em deia que prengués notes de les converses, i tant és així que quan va morir, el meu primer llibre publicat es diu Salvador Espriu, itinerari personal, i reflecteix les meves converses amb aquest gran poeta de la història de la literatura catalana. Moltíssimes gràcies, Antoni. Moltes gràcies a vostè, ha estat un plaer. Igualment. Som corda.